tenia 100 soldats. Napoleó tenia 100 soldats marxant al mateix pas. Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, xup. Aquí la tinc! Napoleó tenia 100. Per fi la truco! Quines altres! Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, alli, oli, xup. Alli, oli, xupa, xup. Napoleó tenia... És que ja me l'ha tancat, tu no l'has requisat. Napoleó Ràpid, què farem? Farem un joc de Maria, tenim una pilota, sí? Agafa la pilota i el que vull que faci és que sentis la mà Alli, oli, alli, més oli, fort, xup. Alli, oli, més fort xupa, encara. xup. I ara que ho veig, Napoleó, no passa res. Napoleó. Sí? Bé, mira, obre la mà. Obre la mà, trenca ben fort i ara digues abracadabra, jo dic Marxant pata de al cabra. mateix pas. Mira, Alli, oli, alli, oli, xup. Vinga, toca tu. Mira, farem una cosa. Jugarem amb el que tenim dins la bossa, que tenim tres. Bueno, pintarem. Mira, jo faré un nou, el color blanc, i te donarem un ou de color blanc. Ui, galletes, aquí. No des d'aquí. No, així no, així. Ha funcionat! Un aplaudiment! Ha funcionat! Espera't allà, que me'n passo, te'l passaré, eh? Sí? Sí, l'agafaràs, eh? I... l'agafo, el passo... Molt bé, sí, perquè aquí ja ho està. Una vegada un Aguanta, llença una altra va donar una volta i va caure al mig del fang. I se'n va fer un foradet en el culet que se'l tapava amb un paper i en el paper i deia així. Una vegada un ciclista de pega va donar una volta i va caure al mig del fang i se'n va fer un foradet en el culet que se'l tapava amb un paper i en el paper. Ah, ja sé. Aviam. A tenir el foradet! Se li va fer un foradet que se'l tapava amb un paper i en el paper i deia així. Una vegada un ciclista de Pega va donar una volta i va caure al mig del fang i en el culet se li va fer un foradet que se'l tapava amb un paper i en el paper i deia així.